Els socis de govern al Consell de Mallorca han arribat avui a un principi d'acord sobre els projectes viaris que ha de permetre aprovar el pla de carreteres. Es compleix així un dels compromisos assolits per refer el pacte després de la sortida del govern dels representants d'Unió Mallorquina. Finalment, hi haurà desdoblament a la carretera de Llucmajor a Campos i s'elimina el projecte de tercer cinturó a Palma. Eren dos dels punts que bloquejaven l'aprovació del pla de carreteres al Consell de Mallorca. PSOE, UM i Bloc han arribat avui a un principi d'acord que inclou també suavitzar l'impacte de la xarxa secundària de carreteres amb especial atenció a criteris paisatgístics i a la velocitat màxima de circulació. S'han eliminat les variants de Felanitx, Bunyola i Santa Margalida. Queden, però, dos punts sobre la taula, la variant de Sineu i el futur de la carretera de Manacor a Sant Llorenç. PSOE i UM continuen apostant pel desdoblament, mentre que el Bloc defensa mantenir un únic carril de circulació. Tant el Bloc com el PSOE han volgut destacar que es tracta d'un model diferent al dissenyat a l'anterior legislatura. Nosaltres estem molt contents. I els beneficiats, sincerament, és Mallorca, el seu paisatge i, evidentment, el món turístic, que mantenint el paisatge ha afavorit moltíssim, no només els mallorquins, sinó el turisme sostenible. No han dibuixat carreteres noves, se tracta de les mateixes que ara, i algunes variants, el que hi ha nou sí, són algunes variants, però l'important és que no hi ha el segon cinturó que hi havia abans i no les autopistes que havia dibuixades abans. Jo crec que si no s'ha donat un gir de 180 graus, si s'ha donat un gir de 110 graus en l'anterior pla, molt diferent és que ara en el que va aprovar el Partit Popular. Aquest principi d'acord, però, no té el vistiplau del GUP, que demana la retirada total del pla sectorial de carreteres. Els ecologistes només acceptarien una modificació puntual del pla, la que fa referència als accessos a l'Hospital de Son Espases. El desacord del GUP s'ha escenificat avui de matí a l'Ajuntament de Palma, on els seus membres han entregat una moció que insta a la seva retirada. Els ecologistes asseguren que el model és continuista i per això demanen una planificació alternativa que tingui en compte els accessos al nou hospital de referència, però que en cap cas es faci un segon cinturó a una via connectora. Mal menor que s'aprovi una modificació puntual en aquest moment i que a principis de l'any que ve se reiniciï una aprovació inicial de tot el planejament de carreteres, però amb un planejament alternatiu a l'actual que s'està discutint en les negociacions polítiques i és que en aquest moment bàsicament l'únic que s'estan aconseguint són rebaixes respecte a un model viari que nosaltres consideram totalment continuista respecte a l'anterior.